Tal com estan els marcadors, el senyor Vega té el caramel a la boca, però l'aspirant encara li pot treure el caramel i li pot amargar la nit. No se sap mai. Comença la partida. Primera pregunta. Emissor, senyor Capeta. Art. El 1966 es crea l'escola d'art Eina. Valori. 60.000. Vol rebot? No. L'escola Eina és una de les més prestigioses i innovadores en l'ensenyament de disseny i té la seu en una torre postmodernista de Rubió i Bellver, a Barcelona. Digui'ns els cognoms del pintor i pedagog de l'art que en fou el primer director. Reboto. Ha de contestar l'emissor. 5 segons li queden per contestar. Joan Miró. Resposta incorrecta. La resposta és Ràfols Casamada. Ningú no guanya, senyor Chan. 60.000 pesetes pel pot del programa. Segona pregunta. Emissor, senyor Vega. Esports. El 1934 es disputa per primera vegada el Màsters d'Augusta de golf. Valori. 100.000. Vol rebot? No. Aquest campionat que es disputà a l'Augusta National Golf de Georgia havia estat guanyat únicament per jugadors nord-americans fins al 1980. Aquest any s'adjudicà el premi un europeu. Sabria dir-nos el nom i el cognom del guanyador del Masters al 1980? Cinc segons per rebotar. Reboto. Ha de contestar l'emissor. Severiano Ballesteros. Sí, senyor, resposta correcta, guanya el 100%. 100.000 pesetes pel senyor Vega. Tercera pregunta. Emissor, senyor Capeta. Geografia. El 1936 es posa en vigor una nova estructura político-administrativa de Catalunya. Valori. 60.000. Vol rebot? No. La divisió territorial distribuïa el Principat en 38 comarques i satisfeu la persistent aspiració catalana d'abolir la divisió provincial del 1833. L'estructura, suprimida el 1939, agrupava les comarques en regions o vegueries. Sabria dir-nos el nombre? Reboto. Ha de contestar l'emissor. 6. Resposta incorrecta. 9 vegueries o regions, senyor Vega. Ningú no guanya. 60.000 pesetes pel pot del programa. Quarta pregunta. Emissor, senyor Vega. Música. El 1916 mor prop de Dieppe, a l'Atlàntic francès, el compositor i pianista català Enric Granados. Valori. 200.000. Fitxa important. Vol rebot? No. Quan tornava de l'estrena de la versió escènica de la seva obra mestra, Goyescas, a la Metropolitan Opera de Nova York, el vaixell en el qual viatjava fou torpedinat per un submarí alemany. Podria dir-nos, però, a quina ciutat va néixer Granados? Cinc segons per rebotar. Reboto. Ha de contestar l'emissor. A Lleida, eh? Sí, senyor, resposta correcta, guanya el 100%. 200.000 pesetes pel senyor Vega. Cinquena pregunta. Emissor, senyor Capeta. Ciència. El 1956 es presenta la primera píndola contraceptiva. Valori. 100.000. Vol rebot? No. Aquest mètode anticonceptiu va ser creat per un biòleg i fisiòleg nord-americà que es va dedicar a l'estudi de la regulació endocrina del cicle menstrual femení. Quin és el seu cognom? Cinc segons per rebotar. Ignaus. Resposta incorrecta. Pincus. Gregory Godwin Pincus. L'emissor guanya el 50% del valor de la jugada i s'estrena el senyor Capeta. 50.000 pesetes pel senyor Capeta. Sisena pregunta. Emissor, senyor Vega. Política. El 1929, Italo Balbo és nomenat ministre de l'aire i comandant de les forces aèries italianes. Valori. 200.000. Vol rebot? No. La seva popularitat va fer que el seu nom sonés com a successor de Mussolini. Va trobar la mort, però, en incendiar-se el seu avió per un error de la pròpia defensa antèria italiana, que disparà contra ell quan sobrevolava una ciutat líbia. Digui'ns quina. Cinc segons per rebotar. Reboto. Ha de contestar l'emissor. Benghazi. Resposta incorrecta. Tobruk. Ningú no guanya, senyor Chan. 200.000 pesetes pel pot del programa. Setena pregunta. Emissor, senyor Capeta. Cinema. El 1985, Fernando Fernán Gómez publica la novel·la Viaje a ninguna parte. Valori. 200.000. Vol rebot? No. Aquest actor i director cinematogràfic i teatral, a part d'escriure diverses novel·les, ha interpretat al llarg de la seva carrera papers còmics i tràgics i va rebre el 1984 el Premi Nacional de Teatre. Sabria dir-nos a quina ciutat va néixer? Buenos Aires.
Que bé, resposta correcta, guanya el 100%. 200.000 pesetes pel senyor Vega. Vuitena pregunta. Emissor, senyor Vega. Cinema. El 1981, el director de cinema americà Martin Scorsese du a les pantalles La vida d'un boxador. Valori. 60.000. Vol rebot? No. La pel·lícula en blanc i negre ens narra l'ascensió i decadència de Jack LaMotta. Toro Salvaje era el títol de la pel·lícula. Sap qui en va ser el protagonista? Cinc segons per rebotar. Robert De Niro. Molt bé, resposta correcta. Guanya el 100%. 60.000 pesetes pel senyor Capeta. Novena pregunta. Emissor, senyor Capeta. Esports. El 1936, el basquetbol fou admès com a esport olímpic. Valori. 100.000. Vol rebot? No. Aquest esdeveniment tingué lloc a Berlín, però on aquest esport té més repercussió des de sempre és als Estats Units. La Lliga Professional Americana, anomenada NBA, mou un gran nombre d'afeccionats arreu del món. Sabria dir-nos quin equip va guanyar la darrera Lliga de l'NBA? El Chicago Bulls. Sí, senyor. Molt bé. Resposta correcta. Guanya el 100%. 100.000 per ser pel senyor Vega. Desena pregunta. Emissor, senyor Vega. Teatre. El 1981 s'estrena una nova versió de Terra Baixa al Teatre Poliorama de Barcelona. Valori. 60.000. Vol rebot? No. L'obra va ser representada per la companyia d'Enric Major, que també cancel·lava el cartell de protagonistes. L'obra original d'Àngel Guimerà va ser adaptada en aquesta ocasió per un prestigiós comediògraf català. Digui'ns el seu nom i els seus cognoms. Cinc segons per rebotar. Reboto. Ha de contestar l'emissor? No ho sé. La resposta correcta és Josep Maria Benet i Jornet. Senyor Chan, ningú no guanya. 60.000 pesetes pel pot del programa. Onzena pregunta. Emissor, senyor Capeta. Art. El 1933 neix a Màlaga l'escultor Miguel Berrocal. Valori. 200.000. Vol rebot? No. Amb motiu de l'exposició universal de Sevilla, Berrocal, que habitualment viu a Itàlia, va fer una escultura d'un tors masculí a base d'elements mòbils. Aquesta escultura estava situada a l'entrada d'un pavelló molt emblemàtic. Sabria dir-nos quin era? Cinc segons per rebotar. Reboto. Ha de contestar l'emissor. El dels descobriments? Res correcte, el pavelló del Comitè Olímpic Internacional. Ningú no guanya. 200.000 pessetes pel pot del programa. Dotzena pregunta. Emissor, senyor Vega. Música. El 1990 es casa el cantant Bruce Springsteen. Valori. 60.000. Vol rebot? No. Springsteen és considerat una de les més grans figures del rock i la provocació, com ara buidar una llauna de cola dins dels seus pantalons. És una de les constants en els seus concerts. Podria dir-nos el nom i el cognom de la vocalista del seu grup amb qui es va casar? Cinc segons per rebotar. Reboto. Ha de contestar l'emissor. Cinc segons, s'ha exhaurit el temps ja. No. La resposta correcta és Patti Chalfa. Molt amiga del senyor Chan, per cert. Ningú no guanya. 60.000 pessetes pel pot del programa. Tretzena pregunta. Emissor, senyor Capeta. Literatura. El 1952, John Steinbeck publica A l'Este de l'Edén. Valori. 60.000. Vol rebot? No. D'aquesta novel·la, Elia Kazan en va fer una versió cinematogràfica el 1955 protagonitzada per James Dean. Steinbeck, que havia estudiat biologia marina, va desvetllar-se com un gran literat fins a arribar a rebre el Premi Nobel de Literatura. Sabria dir-nos l'any que l'aconseguí? Reboto. Ha de contestar l'emissor. 1961. Ui, 1962. Per un any. Ningú no guanya, senyor Chan. 60.000 pessetes pel pot del programa. Catorzena pregunta. Emissor, senyor Vega. Esports. El 1988 s'aconsegueix el primer rècord mundial d'atletisme a l'estat espanyol. Valori. 60.000. Vol rebot? No. Aquest fet s'esdevingué en una prova habitual en els programes d'atletisme, el salt d'altura, i a les pistes de l'estadi El Mántico de Salamanca. Sabria dir-nos el nom i el cognom de l'atleta que assolí aquest rècord mundial? Sergei Bubka. Resposta incorrecta. Javier Sotomayor va saltar 2,43 metres. L'emissor guanya el 50% de valor d'aquesta fitxa. 30.000 pessetes pel senyor Vega. Quinzena pregunta. Emissor, senyor Capeta.
Literatura. El 1955, Vladimir Nabokov publica la seva autobiografia titulada Speak Memory. Valori. 100.000. Vol rebot? No. Nabokov, escriptor i entomòleg rus, educat a Anglaterra i naturalitzat nord-americà, publicà una novel·la que marcà una fita històrica en les relacions sentimentals obscures. Sap com es titula aquesta novel·la? Lolita. Sí, senyor. Guanya el 100%. Molt bé. 100.000 pessetes pel senyor Vega. Setzena pregunta. Emissor, senyor Vega. Literatura. El 1931, Llorenç Villalonga publica Mort de dama. Valori. 100.000. Vol rebot? No. Aquesta novel·la no va tenir gaire repercussió fora dels ambients mallorquins. El 1961, Villalonga va publicar una altra novel·la que llançà la fama. Aquesta fou duta al cinema i interpretada, entre d'altres, per Imanol Arias i Ángela Molina. Sabria dir-nos-en el títol? La senyora. Resposta incorrecta. La resposta és Bearn o La sala de les nines. L'emissor guanya el 50% del valor d'aquesta fitxa. 50.000 passeu pel senyor Vega. 17a pregunta. Emissor, senyor Capeta. Societat. El 1963, Martin Luther King encapçala una multitudinària manifestació a Washington. Valori amb 60.000. Vol rebot? No. Luther King havia lluitat per la integració pacífica dels negres en una societat blanca. El 1968, l'anomenat apòstol dels drets civils va ser assassinat i el líder va esdevenir un màrtir. Sabria dir-nos en quina ciutat va ser assassinat? A Memphis. Resposta correcta. Guanya el 100%. 60.000 pessetes pel senyor Vega. 18a pregunta. Emissor, senyor Vega. Societat. El 1978 es produeix a la selva sud-americana un suïcidi col·lectiu. Valori. 100.000. Vol rebot? No. Jim Jones, cap de la secta Temple del Poble, induïa el suïcidi més de 900 dels seus seguidors després d'assassinar el diputat nord-americà Leo Ryan i quatre dels seus acompanyants que investigaven la secta. Sabria dir-nos a quin país es produïren els fets? A Brasil. Resposta incorrecta. A Guyana. L'emissor guanya un altre cop el 50% del valor d'aquesta fitxa. 50.000 pessetes pel senyor Vega. 19a pregunta. Emissor, senyor Capeta. Cultura. El 1992 se celebra a Rússia el 75è aniversari de la Revolució d'Octubre de 1917. 60.000. Vol rebot? No. La manifestació no va poder arribar com abans a la plaça Roja de Moscou, ja que enguany es trobava tancada per obres. La revolució se celebrà el 7 de novembre. Ens podria dir per què se l'anomena d'octubre? Perquè a Rússia anaven en aquella època amb el calendari gregorià. Resposta incorrecta. Tot just pel contrari. Perquè a Rússia en aquella època es regien pel calendari julià i no pas pel gregorià, que és el nostre. Per tant, l'emissor guanya el 50% de valor d'aquesta jugada, senyor Chan. 30.000 pessetes pel senyor Capeta. 20a i última pregunta. Emissor, senyor Vega. Política. El 1971 es crea a Barcelona l'Assemblea de Catalunya. Valori, 60.000. 60.000. Ho sé, ho sé. Vol rebot? No. Aquest organisme unitari d'oposició antifranquista fou creat per iniciativa de la Coordinadora de Forces Polítiques i en els seus punts programàtics es reivindicaven la llibertat, l'amnistia i l'Estatut d'Autonomia. Sabria dir-nos en quina església tingué lloc la sessió fundacional? Cinc segons per rebotar. A Ripoll. Resposta incorrecta. La resposta és Església de Sant Agustí. L'emissor guanya el 50% del valor d'aquesta fitxa. 30.000 pessetes pel senyor Vega. Aquesta ha estat l'última pregunta de la partida i aquests són els marcadors del segle. El senyor Vega ha guanyat 1.420.000 pessetes. I el senyor Capeta ha guanyat 140.000 pessetes. Senyor Chan, el pot. Hop, el pot del programa i han anat a parar 940.000 pessetes. Senyor Eduard Capeta, moltes gràcies per venir al Joc del Segle. Tinc la impressió que vostè no ha guanyat masses diners. Vaja, la veritat és que no ha guanyat masses diners. Moltes gràcies, però segur que a casa en guanyaria més, eh? Però també li he de dir que sense guanyar molts diners ha donat una gran impressió a la biografia, una gran impressió al cap de cap i una bona impressió a la partida. Moltes gràcies a vosaltres. Escolti, vostès ja saben que el guanyador d'aquesta nit per una diferència de 1.280.000 pessetes és el senyor Lluís Vega!